Benvingudes i benvinguts una vegada més, una setmana més, a la Xerrameca! Jo sóc l'Héctor Joan i una vegada més us estaré acompanyant durant la següent hora. Sí, la següent hora, no la següent hora i mitja o les següents quasi 2 hores. Això pot ser una mala notícia pels xerramecos habituals, però és una bona notícia perquè hi ha aquest escurçament horari, perquè no sé a quin dia està sonant això. Potser ja fa temps que està passant, però el tema és que la Xerrameca havia de ser un programa d'estiu, però la Xerrameca continua tot l'any, hasta que nos echen! Sí, i per ajustar-nos a les graelles de Ràdio Tordera, perquè tot i que aquest programa sigui podcastejable, a mi m'agrada estar subjecte a la clàssica ràdio. La clàssica ràdio em dona seguretat, què voleu que us digui. Llavors, doncs, a partir d'ara, els programes duraran uns 50 poc minutets i potser heu trobat doncs, la raresa de que els últims programes han estat compartits en dos, precisament per això, perquè jo ja els tenia gravats amb la duració habitual, però ja ens hem ficat a la nova programació, pràcticament a la programació de tardor, i els hem partit així. I ara, no sé en quin ordre entre això, però sí que és el primer programa que gravem ja havent renovat temporada, i avui doncs, ens visiten el Tito i el Dani. Benvinguts, companys, com esteu? Pues molt bé, molt ben hallats, fill meu. Hola. Tito, el vaig conèixer a una cerveseria artesana, Beer and Cocktails, ja fallida, ja enterrada. No sé si has tingut quelcom a veure. A mi m'agrada pensar que sí, però en el bon motiu. En el bon motiu, Sí. I el Tito el definiria gairebé com un liante professional. Liante professional és com m'agrada que em considerin, en tots els àmbits i totes les situacions en les que em puguis trobar. Ets una mena de Spiderman de Barcelona, però no perquè vaya balanceándose per la ciutat i salvant a les iaies i els gats dels arbres, sinó perquè té una manera de llançar taranyines, unir persones, no? Llavors va fent xarxa, no? És com un home xarxa, o un hombre mesa, com tu vas definir un dia, però Actor mesa, però d'això en parlarem un altre dia. Això ho parlarem en un altre programa. Doncs també regendes una tenda de jocs de taula, has estat a 1000 movides, 1000 festivals i tens bagaix, el que es diu bagaix. Lo que en vernáculo se llama tener calle. Eso es. I per altra banda, doncs una persona que potser, si els fidels seguidors del meu paper a Ràdio Tordera, si és que existeixen, algú ha d'haver. Potser els hi sona el Dani, que havia participat, no sé si en una o diverses ocasions a la cassola, improvisador, persona compromesa, persona peculiar, vegano, també així, per què no dir-ho? Molt peculiar, no? Això és molt peculiar. No tan peculiar, ara. Bona persona, i aquestes persones que potser estic marcant un precedent ara que no ajuda. Pero es que a mí me fa molta gràcia. Es que digo, pero que tiene el tío en el escenario, vamos a verlo, digo, és la cara. El tío respira i fa gràcia. Potser és la cara. Jo què sé, si tens un punt porte una mica com de Goofy, no? Potser una mica. El pitjor és que no ets la primera persona que m'ho diu, això és el pitjor. Per algú serà. I ostres, recorda'm que si tornes a la Xerrameca posi amb un clip un barret petit de Goofy als auriculars que s'aguantaran bé. Dani, benvingut a la Xerrameca. Gràcies, Héctor, moltes gràcies. Teníem moltes ganes de ser aquí. És veritat que vosaltres heu estat perseguits durant aquest estiu per venir a la Xerrameca, però bueno, al final, entre horaris i xiulets i flautins, pitos i flautes, sí. Ha costat, però aquí estem. Joan, estàs aquí presentant l'equip, els convidats d'avui, i no estàs parlant del que parlarem avui, valga la redundància, sobre què patarem la xerrada, quina serà l'excusa per anar-nos per pataneres, perquè al final cada tema seleccionat doncs, no és més que una excusa per anar-nos per pataneres. Pataneres, quina paraula més bonica, hauríem de canviar les habaneres a la festa major per les pataneres a la festa major. Doncs bé, avui parlarem de... Imagineu-vos que hi ha una persona, un ésser, digue-li Déu, digue-li encargado de mantenimiento de la humanitat, que cada matí s'aixeca i enrosca una gran bombeta
hi ha qui li diu astro rei, hi ha qui li diu sol. Llavors, es fa se hace la luz i ens llevem, no? Perquè si un s'ho pensa, l'ésser humà estem molt condicionats per la pròpia llum, no? I ja siguin l'astre, les estrelles o totes les bombetes que ens envolten o com il·luminem la nit per continuar fent vida, doncs aquest és el tema que ens ocupa avui aquí a la Xerrameca. La llum. I bueno, primer de tot, jo aquí ja tenia problemes semàntics per abordar aquest programa, perquè ja sabeu que la Xerrameca es defensa a si mateix com un programa xarnego, però per això s'escriu a mà, la Xerrameca. Però clar, perquè tu dius, encén la llum, dius encén el llum, Sí, clar. però quan parles de com a concepte dius la llum. Està bé això, Tito, català correcte o no? Jo crec que sí. El que passa és que aquí ens estem ficant amb una camisa de 11 vares, parlant així... Vares o bales? Vares. Ah, sí? Ostres, aquí camisa ja... de 11 vares. Això ja t'ho explicaré també un altre dia. Vale. Bàsicament... Ja està pressuposant que vindrà moltes vegades. Sí. Potser Ja ho sap, no ho saps, però m'he clavat aquí directament a la cadira. has fet ventosa amb el cul, no? Tal Ja, qual. aquí ja no surts. No, però el que et deia... Potser surts però amb la cadira enganxada, també, no? Escolta, és la putada que porti rodes, clar. Clar. No, el que et deia, que al final, amb lo de la llum, el llum, a tota la conya aquesta, en català passa una cosa que és molt curiosa, que és el mateix que amb el mar i la mar. Ah! Que és depèn del concepte del que estiguem parlant, és o masculí o femení o no té gènere de per ser. I ambdós també són noms femenins de persones. Bàsicament. La mar i la llum. Bàsicament. No hi ha el mar i el llum, eh? No, tens el Marc, però bueno, aquesta és una altra història. Sí. Però jo crec que el concepte és quan és algú físic, perquè ens entenguem, de voy a apagar la luz, és a dir, vaig a apagar la llum. Quan ens referim a l'interruptor, pràcticament, no? Exactament. Fot-li el llum, saps? El llum o la llum. El llum. Que en castellà és el llum, no la llum. Clar. En castellà és la luz. Perdó, en català volia dir. Clar. Però pel contrari, quan és més il·luminatiu, en el sentit una mica més, vamos a ponernos, com ho diria jo, metafísics, ja sí que és la llum. Igual que és la mar. Llavors, si tu volguessis apagar tota la llum del món, Sí. diries el llum o diries la llum perquè és tota la llum? Aquí Clar, si de és com sobte és hi hagués tota- un clar, grandíssim clar. interruptor, no? Clar, Allà, clar. amb molta gent amb cadenes tirat, tum, i llavors aquí sí que seria apagar el llum. Clar. Aquí seria, si hi ha un gran interruptor per apagar tots els astres, tota Clar, l'activitat, seria el llum. I si és... La diferència és un interruptor, llavors. La diferència és un interruptor. Al final és això, no? Sí. Totalment. El que hi hagi connexió, el negatiu i el B positiu. Vull dir, Si hi ha interruptor, és el llum. Exactament. Si no hi ha interruptor, és la llum. Exactament. Ja està, doncs... A la xerrameca s'aprèn. La xerrameca... És el barrio Sésamo de hoy. Divierte y enseña. Hòstia, el llibre gordo de Petete, tu. Ui, ara aquí havia d'entrar una musiqueta i m'ha entrat fatal. Ara sí, la xerrameca divierte y enseña. Perdoneu, que estic aquí a los mandos del sonido de la realización i lo dono bast. Bueno, vinga, farem un recorregut, ens haurem d'anar una miqueta al foc i la prehistòria, però abans, així com de manera mundana, com us relacioneu vosaltres, així diàriament, amb la llum o amb el llum, ara diré el llum, de com ho enciendo i apago jo los interruptores. Dani, a veure, com comença el dia? Quin és el primer Joaquín Liu? Parlem com ens doni la gana. El primer interruptor que enciendes, quin és? Diria que el de la meva feina. Fixa't el que dic. Llavors tu surts a les fosques de casa, Jo vaig a fosques a casa. També és que jo m'aixeco tard. Llavors tinc llum natural ja de per si. Llavors dorms amb persiana oberta. O sigui, pujada. Mig. Vale. Mig. També és que sóc una persona que no li agrada massa la llum, d'acord? Vale. Això és per començar, no? Jo... És una mica vampires. Exactament. Jo, mòbil, modo nocturno, luz... Tinc posat el mòbil això que es posa com automàticament, saps? Sí. Normalment a la meva habitació llum apagada... a mi em molesta la llum, o sigui, i sobretot quan m'aixeco. Això és una cosa que no m'agrada. Tu intentes mantenir la foscor al màxim possible. Exactament. Ja quan arribo a la feina ja s'ha de posar el llum. Ja. Sí, que fixa't que també anirem entrant que a l'arribar a la feina ja no és només per un tema de visibilitat, perquè probablement, i jo he estat a la teva feina, hi ha part de llum natural, però és metàfora i és a la vegada literal el fet de començar quelcom,
encenc el llum, Sí. comença la feina, no? Comença la feina. També hi ha certa cosa, no? Com que si està la llum apagada la gent pensa que està tancat el lloc. Sí, Tot i que hi hagi llum natural que o sí que que... no hi ha activitat, que és igual que estigui encès o apagat, però que no hi ha activitat. És veritat, sí. De fet, jo ara mateix, quan he anat a pixar i a agafar els cafès i les aigües, avui estem gravant, el dia que es grava és 11 de setembre, curiosament la diada de Catalunya, llavors avui està tot tancat, però jo he agafat la clau de Ràdio Tordera i hem vingut a gravar. Llavors m'havia deixat una llum encesa i l'he apagat perquè no es vegi des de fora que la ràdio està activa. Clar. Estem aquí d'amagat una mica. Que no sàpiga ningú, això. I què anaves a dir, Tito, perdona? No anava a dir res jo ara. Vale. Ara m'has enganxat així amb un renuncio. Has fixat que també hi ha una cosa, el tema d'anar al lavabo per la nit. Aquí és on Sí, volia anar per allò després. Perquè quan li has preguntat quina és la primera llum que encén, jo, sense cap mena de dubte, és quan m'aixeco per anar a pixar. Ja. Sí, I és més que res per no fer un Jackson Pollock, si saps el que et vull dir. Bueno, m'ho puc imaginar. I'm singing in the rain. Bàsicament, no? Sí. bàsicament. Bueno, però és que jo anava a donar-li la volta, justament, a aquest concepte, perquè si et lleves a mitjanit, hi ha moments... O sigui, per una banda, a la llum Sí. es pot... es relaciona també, inclús bíblicament, o amb diferents històries mitològiques, amb la sabidoria, inclús amb la creació, no? Amb la il·luminació. Amb la il·luminació, o Prometeo, que le robó el fuego a los dioses, patas a los humanos, no? Fixa't que depèn... Quan tu tens... jo a mi per la nit em passa al revés. Per a mi la sabidoria és poder arribar al lavabo sense encendre cap llum, perquè tinc el conocimiento de la matèria, de l'àmbito, poder miccionar a dins i tornar al llit, tot això amb el pla, amb l'esperança de no llevar-me, de no despertar-me del tot, vull dir, intentar conservar el relentí, tener el motor encendido del sueño, no? Aquesta no vigília. I llavors aquí es fa una mica al revés. Però no creus que això ho pots fer gràcies a que prèviament l'has vist amb llum? Correcte, tens tota la raó. Al final l'origen, no? Clar. Acabem amb... La llum és... La meitat de les religions i les filosofies surten literalment d'algun tipus d'il·luminació, vull dir, des de la caverna de Platón, que ho acaba agafant absolutament tot, passant per absolutament tot el més. Sí. Sí, bueno, ara, jo tinc aquí moltes coses apuntades, però anem divagant, que ja és una mica el concepte, que has dit la caverna de Platón, que maco que la llum projecta ombres. Clar. L'ombra seria l'absència de llum en un espai molt concret. Concretament, sí. Que a la vegada tot el contorn ens pot revelar figures i que d'aquí jo crec que de l'ombra neix quasi l'origen del cinema, d'alguna manera. Totalment. O sigui, d'estar en una cova, fer les ombres xines del negatiu. I tot això. Sí. Que la gràcia és precisament aquesta. Vull dir, el tindre el concepte d'algo que tens, que veus, que amb més o menys mesura pots ubicar, i a partir d'aquí la teva intenció de donar-li la volta, d'aquí que es digui negatiu al tema de la fotografia i de la pel·lícula de 35 mm del cinema clàssic i tot el rotllo, per poder tindre tu aquest control a l'hora de la narrativa del que estàs veient i del que vols mostrar. Clar, perquè al final si tot és llum no vemos un pijo, estàs allà... Si tot és llum, es vela. Clar. Fixeu-vos, la diferència quasi jugant amb la mateixa paraula de estar il·luminat o estar enlluernat. Totalment, sí. Com filem, increïble. Com és en castellà enlluernat? Deslumbrado. Deslumbrado, això, cert. Però per l'altra banda, ser deslumbrante mola. Sí, de ser deslumbrado té una connotació. Clar. Aquí l'idioma... Enlluernador també, no? Enlluernador, existeix? Enlluernador? Jo crec que enlluernador... Sí, potser sí. No puc dir o com ho diries? Però no em sona, Sí. Que fa patxoca. Sí. És decir, Héctor és deslumbrante. Bueno, sí, que té una gran llum pròpia. Enlluernador sí, no, suposo que sí que es podria dir. Sí, potser funciona en ambes direccions. Ja, ara sí que sí, doncs ens anirem una miqueta hem d'anar una miqueta a la prehistòria, perquè realment el control de la llum
forma part de la nostra evolució com a espècie humana i ens ha donat, i s'obren com moltíssimes branques, no? Total. Suposo que inclús abans d'aprendre a fer foc, a crear foc, quan, jo què sé, doncs, que hi ha un raig i es creava foc de manera natural, era, ostres, esto agarrémoslo y conservémoslo más que mi hijo, ¿sabes? Prefiero este tronco encendido, lo prefiero a mi bebé retoño, que, bueno... Que solo es un peso más. És un peso más. De fet, et puc explicar una cosa supercuriosa? Intento fer-lo molt ràpid. Et va passar la prehistòria, això? Sí. Et va passar la prehistòria, vale. Una vegada vaig estar a la prehistòria. Una vegada vaig estar a la prehistòria i em va passar una mandanga. Allà quan vivia allà a la prehistòria. Cuando repartía gaseosas, ahí en la prehistòria. Com si la prehistòria fos una parada de metro de Barcelona. Allà al costat de Sagrada Família. Endavant, Tito. Hi havia una cosa en els romans que em feia molta gràcia, que hi havia un tipus de sacerdots molt concrets que eren los fulminantis, los fulmineris, una cosa per l'estil. Fulminators. Estava pensant això, fulminators, Bueno, home, hagués molat més que fossin els fulminators, ja t'ho dic ara. Que el rotllo bàsicament era que eren una gent que es dedicava, cada vegada que caia un raig, donaven per sentat que el raig havia caigut perquè l'havia tirat un déu i podia ser bo o dolent. Era com una moneda cara o creu. Tal qual. Aleshores venien els fulminatis aquests, o els fulminators, que els hem ja reanomenat, venien, feien les seves mandangues, vull dir, tot un ritual i i deien, esto es bueno. Si és bueno, ho agafaven i ho conservaven en un puesto on li podies fer oració. Quan era dolent, l'agafaven i l'enterraven, i després s'han trobat a nivell arqueològic veritables meravelles de 2.000 anys, precisament perquè estaven enterrades perquè havia caigut un raig. Però en què es basaven, si era bo o era dolent? Bueno, les seves litúrgies, suposo que matarien un bé o farien qualsevol història i deien, esto tiene pinta de ser bueno. Però què trobaven? O sigui, no als fulminators, no. Sí. A dia d'avui què es troba quan... Bueno, doncs mira, crec que l'últim que s'ha trobat ha sigut... que era un tros de... com es deia allò? Arbre. No, que va, tros d'arbre, es diu una branca, no? Mira, una piedra. No, s'havien trobat un tros de trono, no me'n recordo on nassos estava, que estava dintre d'un panteón, i amb això com estava l'estàtua i el trono, se l'han trobat perfecte. Però una cosa, perquè dius abans que hi ha molts més rajos, no? Perquè, sí, no? És com que caigui un raig i localitzar exactament el lloc i que hi hagi moltes, bueno, este sí, este no, però què passa, saps? I jo crec que el que hi havia era menys tele i la gent estava com més pendent del rotllo. ¿Qué ha pasado? De ahí que ha caído un rayo. Que caigui... Sí, en un trono, cayó en un trono. Sí, collons, el pitjor lloc on seure, no? Vull dir, no hi havia ningú assegut allà. Però seria de ferro. Espero que no, perquè no hi havia ninguna mòmia allà. Bueno, mòmia, digue-li un saquet de cendra. I si el tro queia a sobre d'una persona, també anaven a veure... M'imagino que sí, però aquest ja no l'enterraven perquè estava allà com fet volta i volta. Hi ha gent que sobreviu, Hi ha gent que sobreviu. Sí, però poca. I queda una marca ben xula. Sí, ja, és que ha de ser molt guapo que et caigui un raig. Jo he de dir que voldria que em caigués un... Ja, molaria. I que et deixés un ull blau, no? Un ull blau i lluminós. Sí, estaria xulíssim. Hi ha una història d'un tio que li va caure un raig i no sé com va ser que li va fer efecto fotografia perquè ens entenguem i se li va quedar marcat el pit com si fos un negatiu tot el que eren els arbres i les pedres que tenia per allà. Sí, no. Que guapo. És la conya. Anem a buscar això. Jo també havia sentit, hi ha una persona, que això està documentat, que li han caigut 2 rajos. Sí. I ha sobreviscut els 2 i llavors hi ha la pregunta de aquest senyor ha tingut bona sort o mala sort? Jo crec que és una mica... És mala sort o bona sort que et caiguin 2 rajos i sobreviure? Bona sort a la mala sort. Clar. Sí, és l'equilibri perfecte. Mala sort perquè cauen 2, però bona sort perquè ha sobreviscut. És un tio que hauria de... Jo, si fos ell, jugaria molt a la loteria, perquè és una persona antiestadística. Sí, però sota cobert, si un cas. Sota cobert, sí. Voy a comprarme este nuevo billete metálico con una antena. Bueno, està clar que això, que el foc proporcionava llum i això feia, perquè clar, jo m'imagino, quan no teníem ni foc ni res, és que quan cau la nit, quan no hi ha llum, el món és un altre. O sigui, és l'upside down aquest del revés. O sigui, és un món
totalment diferent. És un altre, és hostil, tens por perquè quan no veus res, tot el que tens allà és immensitat i desconeixença, depredadors, altres sorolls, no? Llavors tenia aquest control inclús de ver-nos les cares i tal, ho canvia tot, no? Sí que la llum dels estels i de la lluna, bueno, sí, una mica i t'acostumes als ulls, però no té res a veure, Sí. No canvia el món radicalment. Però no era diferent, potser, la llum de la nit abans que la d'ara, també t'ho dic. Segurament, algú hi havia. Sí, que no trec que sigui això, tot el que has dit, però potser si sigués com més lluminosa la nit abans que ara. Bueno, la nit és igual de lluminosa, passa que tenim la contaminació lumínica, que tenim aquesta cúpula de llum que no deixa traspassar doncs, ni la foscor ni la llum dels estels pràcticament. Tot i que abans la llum seria més lluminosa, la llum de la nit, perdona, tot i així era un canvi radical de panorama. Queda't amb un bosc més o menys frondós de nit i estàs més perdidor que el que vulguis. Vull dir, és que no t'entra allà absolutament res. I si tens en compte que qualsevol bitxo, té millor visió nocturna que tu, vull dir, el que estàs perdut ets tu. Estava pensant, creieu que si no haguéssim descobert una forma de fer llum, haguéssim evolucionat d'una manera diferent, amb una visió nocturna d'alguna manera? De fet, estic bastant convençut que hem perdut la poca visió nocturna que poguéssim tindre. Sí, un benefici i també una maledicció, no? També sí, a mi jo penso més que sí, que haguéssim tingut una altra visió nocturna o altres atributs en els nostres sentits per bellugar-nos pel món, això segur, per l'adaptació, pel que sigui, però el que sí que em preocupa més és el tema dels horaris, perquè vulguis o no, més enllà de que nos cacen o que no nos cacen, vull dir, sí que ens marca, doncs ara toca dormir, ara no, i això, això ens condiciona moltíssim i ha condicionat de la manera en la que som avui en dia. Sí. I el calendari i moltes coses. Llavors, si no hi ha ni llum ni foscor, o només hi ha una o l'altra, esto seria el pito del sereno. Anava a dir el coño de la Bernarda, però no volia ser heteropatriarcal. Has fet molt. El pito del sereno. Digues que no. Pots dir dos i ja està. Sí, el pito de la Bernarda. O el coño del sereno. L'entrecús de Bernarde. I llavors, clar, realment, ostres, què faríem? O sigui, aniríem a dormir a qualsevol, echaríamos siestas todo el rato, no acabaria ni començaria res mai, seria una cosa molt caòtica, no? Sense llum i foscor, així com ordenadamente, o què? Per això la gent ara està fatal, perquè la gent té la llum del mòbil a la maleïda cara, tot el dia, i ja mal duerme... bueno, en fi, la moguda de los ritmos circadianos, que és allò el que necessites tu d'hores de llum, d'hores de descans, etc. Han fet un munt d'estudis i d'històries i han descobert que sí, jo que sé, la gent que està en un entorn com una mina o en un lloc tancat... Els que viuen a prop dels pols, no? Que tenen molts dies de llum i molts dies de nit. I això t'afecta el més gran. Jo sí que vaig llegir, però clar, fa anys, però jo que els suïcidis eren un percentatge superior a la mitjana allà. A tot el que és allò, Finlàndia, Islàndia, coses aquestes, per una qüestió de llum. Que és com... Els països d'allà són com el top, no?, de països. Estan com molt civilitzats, molt avançats, no? Aquí no només entra la llum en si, perquè al final el panorama, l'ambient canvia i això te puede dar más alegría o menos, no? Igual que jo que sé que a les aules del col·le està estudiat que hi ha un color verd en concret per tenir un tipus de relaxació, bla, bla, bla. Però a part d'això, també la vitamina C i els ions positius i negatius que es col·loquen, això és veritat, als propis núvols, té una mena de càrregues elèctriques i ho estic explicant fatal, però bueno, busqueu-ho perquè és així. A mi em sembla fascinant. Llavors, hi ha una barreja entre això i la falta de vitamina C y melanina que porta a un estat depressiu perquè el cuerpo no està teniendo lo que tiene. I això ho va explicar, no sé, anava a dir el Tomàs Molina, però era un home del temps important que va venir aquí a fer una xerrada a la Biblioteca de Tordera fa molts anys i ens va explicar això, molt millor que jo, però això ho podeu buscar. Llavors, hi ha moltes coses que no només afecten a l'estat anímic per això, perquè estem en un entorn més bonito o menos, que també, sinó que hi ha una cosa física, de càrregues electròniques, un jaleo. Que interessant, Pensava que això és un programa de cachondeo i estem aprenent moltíssim, Mira tu. M'estic prenent seriosament ja...
Bueno, llavors, vale, passant ràpid, aprenem a fer foc, no sé què, no sé quantos, i hi ha un moment que ja tenim les espelmes, que encara en fem ús, a més de diferents maneres. Què penseu de les espelmes? Quina relació teniu amb elles? Bueno, jo com persona... Seré una mica de pedant, no? Com persona vegana, clar, jo busco unes espelmes específiques Vale. de parafina. Llavors, la meva relació amb les espelmes és pràcticament nul·la. Per algun aniversari. Poc més. Bueno. Poc més. I he de dir que sí que quan era més petit teníem espelmes a casa per si s'anava la llum. Jo encara les tinc. Però ja no es tenen. Pot ser cosa del mòbil, no sé. Bueno, ara tenim sempre una llinternet a la butxaca, clar. Però abans sí que teníem... Jo tenia a casa com un calaix ple d'espelmes. Jo també tinc, I ara ja no. Aquest calaix ha desaparegut i està ple de revistes antigues. Estic d'acord en que s'està perdent, però jo crec... Hi ha hagut com un misteri aquí de sobte, no? Sí. Amb les revistes antigues hi ha hagut com de sobte algú en el to que estàs escoltant i que no preguntaré. No vull parlar. Les pots cremar també i portar-la rotllo torxa, saps el que vull Sí, dir? sí, seguir-me pel passadís, El dinar ja està posat. per anar a pixar per la nit amb una revista encesa, I si molt perillós, I molt si ets perillós. algú li fots els morros amb la revista, ja és... Un pronto. Ah, no, Doble es uso. poden dir marques de revistes. Una, o... sí, però en català, un aviat. Un Un aviat. Sí, es poden dir marques perquè tampoc es patrocina ningú. Ja, jo què sé. El pronto Si que el volen. fan. Sembla que sí. Ja, Sí? ja et dic Sí, que sí, són sí. antigues, o sigui... No, ja, clar, i tan antigues. Que jo he de dir, ara parlant del pronto, que jo que, doncs amb el temps, no soc un erudito d'això, però per diferents circumstàncies doncs, he anat entrant en el mundo de les editoriales i pues, conec una mica més. Em sembla que la revista Pronto està molt bé de preu, perquè em sembla que val un euro i pico. Sí. Jolín, realment imprimir amb color i amb bona Hi havia qualitat. dos tamanys. Estava la Pronto gran, que era Ah, uno és veritat. algo, i la Pronto petita, que em sembla que era menys d'un euro o un euro just. Vull dir, més enllà de que m'agradi o no el seu contingut, No, sí, em sí, sembla clar, que clar. és un producte molt ben empaquetat i amb una relació qualitat-preu impecable. Però escolta'm, Sí, ja està. Producte patrocinat. i parlarem un dia de revistes, jo trobo, que Està aquí bé, tinc la aquest revista també. té tema, sí. Vale, estàvem amb les espelmes, Tito. Sí, espelmes. Jo tinc una molt bona relació amb espelmes. Jo, de fet, jo sóc fumador, no sóc vegà, i... Bé, volia ser pretensiós, jo també. Ets un pretensiós. I- Així m'agrada. Has d'escollir, quan tu entres al món, dius que vols vegà, fumador... O sigui, hi ha com caselles que has Sí, d'escollir clar. una o l'altra, no? T'estàs fent la fitxa de la vida, saps el que et vull dir? Partida de rol, El total. Dani pot fumar cigarros sempre y cuando no hayan sido testados con simios. Sí, clar, però testen, no? Testen? No. Bueno, hay simios fumadores. Que Jo ja diria, saps. vull jo dir- diria Bueno, que ja mira, no testen si res. tenim un convidat al programa. Aquí el tens, tio. Aquí el tens. Llavors, tu com a fumador... Pues això de és el que et espelmes- deia, vull dir, clar, o sigui, jo he tingut tota la vida un Zippo, he tingut encenedors, he tingut mistos, vull dir, i evidentment el que Missos o, aquí podem dir-li, llumins, que queda bé Llumins, per... efectivament. Molt elegant. I pues el que et deia, no? I a mi sempre m'ha fet gràcia, a més, vull dir, jo trobo que tenen, igual que les xisqueres i totes aquestes coses, jo que eren les pedretes amb la corda aquella pels petardos i tot el rotllo, a més una cosa que sempre m'ha fet molta gràcia, perquè ja que parlem de la llum, molaria que parléssim de la llum natural i l'antinatural. Què vull dir amb això? Dona una certa qualitat, una flama, dona igual que sigui una espelma, una xamanella, jo que sé, un foc d'aquells de càmping o el que sigui, o una llum, que de pronto és un LED de color blanco, de color cálido, que sí, però a la llarga no et dona la mateixa història. No, Ja no no, parlo de la calor, ja no parlo de tot el rotllo. L'ambient és diferent, també. Són diferents funcions. És que, Clar. clar, jo també volia estar aquí perquè per les espelmes, a part de que doncs, se pueden hacer el apaño, avui en dia que ja tenim electricitat per si es va la llum o il·luminar, Sí, o encara que no s'hagi anat la llum, però dius, no, jo estaria a casa ara aquí amb una espalmeta per la nit i Queden tal. Tenen dos olors, dies, hi ha algunes que tenen sense olors, llum i també. per molt que Olors. tinguis el mòbil, vull dir, estàs cardat, I a part jo vaig tenir, ara m'he relaxat una mica, però encara per allà tinc, jo de sobte, fa un parell d'anys vaig tenir una relació molt estreta amb les espelmes, perquè diguéssim Qui ho va que deixar? vaig acostar-me d'una manera pagana o medio ancestral a algo parecido a la fe, o vaig trobar un refugi, o sigui, vaig entendre de d'on venien aquestes coses perquè vaig trobar en uns moments així pues, una mica complicats i tal, doncs vaig entendre aquesta relació amb el foc, amb projectar una mena de pensaments, amb no sé què, algo que de sobte era quasi similar a estar resant sense jo saber-ho, no? Totalment, és que dona un confort, I clar. llavors, clar, inclús
i tu li pots anar atribuint, perquè tu pots donar-li l'interruptor, s'encén un llum i l'apagues quan vols, no? Però l'espelma té la seva pròpia personalitat i la seva vida, i pot durar molt o menys, o pot de sobte venir una pequeña corriente de aire i dar-te una senyal, no? Es mou, s'apagui de sobte, no? Hòstia, vaig tenir allà vaig gastar d'espelmes, la que vulguis. Sí. Mira, fem bo això que m'estàs dient. Heu anat alguna vegada a alguna església d'aquestes, jo que sé, per mirar que si és maca, si és lletja, el que sigui i tal, i diu... Mira com es justifica abans, M'he venido arriba i ficaré una espalmeta i tal. Jo he posat espelmes. Jo no. Bueno, és igual, però no us ha donat molta ràbia. Jo portava l'espelma a la motxilla. Como quien trae el tupper al cine de la fresca, O sigui, gratis. Tu has posat espelma gratis. M'he traído los garbanzos. Sí, clar, home, perquè... Sí, he posat espelmes gratis, ho admeto. Ho he fet. Però bueno, esto és Christian Approved, tu, vull dir, catòlic potser no, però Christian Approved segur. Totalment, sí, ho he fet a una església cristiana, i a més, perdona, però l'espelma que vaig comprar prèviament era d'aquestes que tenien el tubito. Vaig comprar groga per fer-me l'interessant, però era la canònica d'Iglesia, la vaig comprar a un altre lloc, però vaig portar aquesta, sí. Pues no t'ha donat ràbia entrar en una església d'aquestes i dir, mira, pongo el euro, no sé què, no sé quantos, i és una mardarada i amb bombetes? Sí. Ah, bueno, sí. Però ara està tot joc, o sigui, ara a totes són així. Estic molt en contra de... Però què cony estem jugant? Vull dir, és el que dèiem, no? Mira, pongo esto en nombre de tal, vull dir, m'és igual quin sigui el tal, algú que falta, Dios, su madre, m'és igual. Vull dir, voy a encender la bombilla por Pepe. Què és això? No, és una merda. És que perd com tota la com espiritualitat, no? El espidifren, perd l'espidifren. Que és com, si pongo este euro, se enciende la luz, i segurament a la nit, no? Abans d'anar-se al cura o qui sigui, li dona a l'off, no? I ja demà... El reiniciar, i gestos. Es com si entres lo que dice Endesa, ¿no? El deseo. Es com si entres aquí i dius, mira, voy a encender esta bombilla, por Dios. Ala. I venga, ja ho has tirat, tu. També, una cosa que a mi m'agrada, quan he anat a esglésies de turisme, a mirar, és escoltar els desitjos d'alguna gent que ho demana en veu alta. Ets un bouyeur. Soc un bouyeur d'escoltar desitjos. És un oyeur. Un oyeur. Un oyeur. Sí, t'agrada escoltar desitjos. Perquè, bueno, també és una mica de cotilleo, perquè hi ha gent que demana coses que dius, ostres, que a lo mejor hi ha un problema serio, saps? Clar. Però no sé. És que l'últim cop que vaig escoltar un... A veure, s'ha de dir que jo crec que la gent no fa una plegària i diu, ai, si poguessis, jo què sé, canviar el cotxe de color... Clar, tu demanen aquestes coses. Jo crec que podria ser que sí. Hi ha una mica de tot, jo crec. Vull dir, quan ja portes molts anys anant a l'església, potser ja ho has demanat tot. Hi ha un moment que coges el brazo, claro, ¿no? Bueno, la verdad... Jo he escoltat... Però un va com reiterant, no? També en certs desitjos, no? Jo he escoltat literalment, ai, Dios mío, haz que tal equipo gane este partido. Ah, bueno, és veritat. Nene, sí, és veritat. Nene, cuando tengas un problema, ¿qué fem, saps? Pues se pide otra vez. Dios es magnánimo. I seguim aquí a la Xerrameca, el programa que selecciona un tema com a excusa per xerrar, per anar donant voltes. I avui estem parlant de la llum i el llum aquí a Ràdio Tordera, per qui s'estigui incorporant. Jo sóc l'Héctor Joan, hem passat ja a l'epicentre del programa. Hem anat xerrant una mica sobre la llum d'una manera una miqueta més ancestral. Estem en el foc, però hem d'anar passant ja a l'era de l'electricitat, que és la que més ens ocupa i amb la que més ens relacionem al final diàriament. Així que anem al lío. La llum elèctrica ens serveix no només per il·luminar les nostres llars, el poble, la ciutat i tot plegat, sinó també el que hem parlat, el propi cinema necessita un xorro de luz allà i després per tot tipus de coses, per tot tipus de senyalitzacions. Allà tenim el llum on posa silenci, luces de neón, els semàfors, tenim moltíssimes coses que ens ajuden amb la llum, no? Llavors entrem aquí, és molt obert, no? el que estic proposant, però tampoc tenim tant de temps, així que aquí anem a
a totes les llums que ens envolten i com un indret ple de llums ho converteix directament en algo més de ciutat, en una cosa que té una identitat completament diferent, no? Aquí obro aquest meló on estic fotent tantes coses i us passo la paraula. Puc ficar una petita anècdota personal que a mi em fa molta gràcia? Endavant. Fa 2-3 anys... Vols algun tipus de música per aquesta anècdota? Música d'anècdota personal. La clàssica. Sí, vols una així com... Si tens algun marinero perquè està ubicada a Calella, ja ho tenim fet. El meu avi no, però tinc una alegre. Vinga, perfecte. Això et serveix? Sí, m'agrada. Té un puntet així francès. És que vaig estar allà a la redacció ficant músiques i dic, anem a gastar-les, home. Balande. Però m'apunto a tenir música marinera per a un futur, No, home, clar, tens que tindre totes les especialitzacions. Doncs això, fa 2 o 3 anys, una amiga que tenim en comú va fer una òpera allà a Calella. La Maria Boroncova. Exactament. I per circumstàncies estàvem diversos allà a la platja després, jiji, allò que et fas el banyet, tot el rotllo, amb una cerveseta, tota la mandanga. Per l'onomatopeia entenc que us ho estàveu passant bé, no? Sí. No? Estàveu ficant acudits. Jiji. Jo feien jiji i ja està. Sí, no, tal qual, no, perquè som persones molt serioses. Sí. I me'n recordo que estàvem, no sé, seríem 10, 12 persones, tirant molt llarg i tal, allò, que tothom estava parlant de la seva i tal, i jo en un moment donat, potser lleument utilitzat per una cerveseta de més, me'n recordo que em vaig quedar mirant el faro que tenen a Calella i dic, hòstia, no us sembla molt lamentable que no hi hagi un farero ja per culpa de les bombetes? M'agrada que hagis dit el tema del faro, perquè no tenia... Jo de vegada vaig intentar colar-me al faro de Calella amb uns amics i ens van perseguir uns gossos. Bueno. Que eren els que canviaven la bombeta. Sí. Al faro hi ha gossos ara, no hi ha persones. Ostres, és veritat la figura del farero, no? Aquell que portava la llum. Però no existeix el farero, és a dir... No, ara hi ha un senyor que va cada cert temps, mira que estigui bé la bombeta i la canvia com a... Se li veu la raja del cul, saps? Va amb una escala i diu... No, bueno, aquí m'he tirat, no? Ja, però segur que és algú així, Però, bueno, hi ha faros, no?, que estan aïllats encara, no? Sí. Els faros, ahí hi ha una persona, no? Sí, dic jo. Però t'asseguro que aquests no tenen allà la flameta que tenies que estar mirant. Clar. A veure, no, Tito, ja està bé que la imatge del farero mola. Des d'aquí també recomano molt la pel·lícula El Faro, de Robert Eggers, que és un pel·lículon. Però és que és veritat que igual no cal. No, la vida del farero. No cal que tinguem allà un foc encès allà. Igual és més funcional, no? Però el faro cal, saps el que et vull dir? I si de fet, el faro cal. I si de fet se'n va prendre pel sac la red elèctrica, què fem? Ens anem a l'encenedor, allà en el faro? Potser tinguin algun... Jo no soc farero, llavors potser tenen... Potser hi ha una bicicleta, no? I està el tio al costat donant-li canya. I en planconen fotent-li allà a la rueda del... El farero ciclista puede estar ahí també. Sí. Però sí, són tots aquests oficis que s'han anat perdent precisament per això, per fer-nos la vida més còmoda, entre cometes. Sí. No tan bona la llum elèctrica, no?, com pensàvem. Bueno, tiene sus claros i sus sombres. Jo tinc una anècdota també amb llum elèctrica. Molt bé, vols una música noir, de terror? De terror, vull una música de terror. M'agrada. Perquè això em va passar quan... Bueno, tot i que he explicat al principi que a mi m'agradava molt la foscor, a mi de petit no m'agradava gens la foscor, d'acord? Jo li tenia pànic a la foscor. Llavors, jo dormia amb la llum del passadís encesa, per exemple. El llum. Amb el llum del passadís. Perdona, em fico molt imbècil perquè... El llum del passadís encès. Vale. Llavors, clar, això a casa era un problema, no? Clar. És a dir, això molestava a tothom, perquè el passadís donava a totes les habitacions. Clar. Llavors, la meva mare va decidir comprar-me un... Gusiluz. No, com es diu això? Una làmpara. Vale. Tot estava molt bé al principi, no? Una làmpara per mi sol. Una làmpada. Com es diu en català làmpara? Jo diria llàntia, però no és exacte. És que això em sona com si sortís un geni, no, d'allà? Sí. Bueno, pot sortir o llum, o foc, o fum, o un geni. Bueno, una llàntia. Jo era molt feliç amb aquesta llàntia, no? Era per mi sol, jo la controlava. Perdona, però ningú li diu llàntia, no? La veritat Bueno, és que jo li dic llàntia només quan me la trobo aquí a la samarreta, saps? Després de dinar. Un lamparón, no? Un lamparón, molt bé. Endavant, Dani. D'acord, jo era molt feliç, tenia el control, no? Jo dormia i tenia aquí com el mandito i clic, l'interruptor. Van passar algunes nits, tot
tot molt Era guai. d'aquestes regulables, entenc, no? No, on-off, no hi ha Però era una llum suau. No, era una vale, llum... tu dormies amb Sí, tota la jo li llum a la tenia cara. pànic. Era el faro. Ja, El faro que parlava. jo era el farero d'ahir, sí. I una nit de sobte, jo estava dormint i Què? un petidor, un pum. O sigui, les 3 de la matinada, jo potser tenia 8 o 9 anys, un petidor, això? Jo pensava que era la guerra, això, O sigui... Però va fer la pròpia llàntia... Sí, va explotar i al meu costat, o sigui, pa! Bueno, saltant vidres i tot, o...? Sí, clar, o sigui, Ostres. pànic, jo en pànic, com, ¿qué ha pasado? I la luz apagada. Jo em vaig despertar, jo no sabia que era la llum, jo pensava que el fin del món, no tinc ni idea. T'havien Clar, fet un clar. bat de beisbol allà fotent-li a la llàntia. I, doncs, trauma, va venir la meva mare, no?, corrents, vam veure què havia passat, que havia estallat, això. Tinc un dubte. Quan va entrar va dir, ¿qué has hecho? Pot ser que sí. Pot ser que... És molt de mare, És molt de mare, és molt això, de mare, això. Pot ser que sí. El rotllo es troba allà el tio amb la d'esta de dir, ¿qué has hecho? Llavors vam descobrir que va explotar això i va ser l'últim dia que jo vaig dormir amb una llum encesa. Mira tu. Sí, vas perdre teràpia de xoc, no? Sí, Va agafar por a la llum. Va ser com més por a la llum elèctrica, no?, de la llàntia, que a la pròpia oscuretat, que bueno, jo ja m'inventava coses també, ja tenia els meus ritos així com abans de dormir. Vale. Però jo m'imaginava personatges de videojocs que m'ajudaven. Sí, jo també ho feia, això. Sí. Sí. Sota del llit feia com, amb la mà feia com coses així, i era com activar la cúpula, saps? És una mania, però bueno, era com... Això és per un altre tema, ja. M'agrada. Un dia parlarem dels somnis, que pot ser molt Hòstia, interessant. sí. Doncs mira, agafo la teva anècdota i podem sumar aquesta cosa que a més dura poc temps però veo tu mi d'oscuritat i hi ha aquell petit dispositiu amb una llum molt dolça que tu l'endolles directament a l'endoll, valgui la redundància, i ja està, i allò mateix és una petita llum suau, amb estrellites, i que curiós, no?, això que necessitem la foscor per dormir, però tenemos que anclarnos a una pequeña luz, ¿verdad, compañeros? Totalmente. I no sé, vosaltres teniu alguna d'aquestes? Jo tinc. No per mi, però per el meu nebot, sí. Ah, tens d'aquestes. Jo no, jo sempre he estat molt còmode dintre d'un ordre amb la foscor, que és veritat que, jo què sé, si necessites alguna cosa allà, doncs sí que portes llum. I jo sóc d'una generació, tinc una edat i si me'n descuido en tinc 2, que jo havia tingut Gusiluz. Hombre, el Gusiluz, per favor. El ninot, no? El ninot aquell que era com un cuc repel·lent que tu l'aparataves i feia... i s'il·luminava la cara. És veritat, que ho des fiques del ara i seu dius... punt de vista igual és raro, no? També. Clar, que dius, ¿qué te han regalado, nene? Dius, pues mira, un gusano que si lo aprietas se ilumina. Vull dir, o sigui, està todo mal, ara. Jo quan vaig descobrir de debò qui era en Jonai Ramírez, xerrameco habitual i amic vostre també, jo l'estava... Ya el coneixia de feia temps, però se estava empezando a estrechar un poco la relación. No estava, però començaments d'impro con limón, passar més temps junts i tal. Llavors vam anar a un Dream, la tenda Dream, a comprar, jo volia comprar una baldufa, perquè en aquell moment era monitor, i es van posar de moda unes baldufes que la punta girava i eren l'hòstia, i dic, jo quiero una, saps? I llavors vam anar allà, baldufa ninja. Vam anar allà i hi havia gusiluces, però clar, com que el gusiluz ja és una marca antiga, però que ara continua i està associado con distintas franquicias. I llavors hi havia gusiluz de diverses coses i entre d'altres hi havia un gusiluz que portava la roba del Batman, anava vestit de Batman, amb la mateixa cara, igual, el gusiluz, exactament igual, però de Batman, no? Llavors vam mirar, ajaja, un gusiluz de Batman, i en Jonai va dir molt serio, diu, ¿esto en algún momento ha habido una mesa con señores inversores y alguien lo ha aprobado? Han dicho, si se ha hablado esto, he dicho, sí, gusiluz de Batman, me parece muy bien. Con señores de traje y la cara molt amargada, del rollo, yo lo veo. Bigoti, fumant, no sé, gusiluz de Batman, està bé, següent cosa. I clar, aquesta és una tonteria, però llavors des d'aquell moment penso, clar, qualsevol xorrada d'aquestes que veiem, això s'ha aprovat prèviament amb una taula. I bueno, ja està, era això el que tenia. Jo he de dir que fins fa relativament poc jo pensava que el gusiluz era solament el que es posava a la canya de pescar.
Vale, la maquet... Bueno, l'am no. Sí, el Gusiluz. És que jo li dic Gusiluz, això. No, per mi no té un altre nom. Però clar, és que tu li dius Gusiluz perquè prèviament a la gent de la meva generació li regalaven un cony de cuc que apretava. I això sembla un cuc, petitet. Però bueno, clar, però està bé, no? També. Però és que igual està basat un amb l'altre, Clar, també. és el que dic, que se li diu Gusiluz perquè és una cosa que ha quedat clavada a dalt. O sigui, mira... Però es diu Gusiluz de veritat, no? Clar. El de pescar també. Clar, però és que es diu així pel el Nino. gran. Vale, Clar. L'origen és el gran. Clar, home. I els pescadors d'abans per la nit com pescaven? Pues en cuidado i amb un alot. Escolteu una cosa, tenim escassos 7 minuts de programa o alguna cosa així. Llavors, jo tinc apuntat aquí en aquest superguió, vale? Mira, m'agrada. Que m'he fet mentre prenia el primer cafè del matí. I tinc apuntat una cosa que és coses amb llum. Què vol dir? Venga. Hi ha el concepte també que de sobte a qualsevol cosa, si le pones una lucecita, mejora, ¿no? Como aquesta cosa de flipada de tengo un reloj con luz. Sí. Vale? Anem a veure si surt alguna bateria d'aquestes cosetes o si recordeu alguna coseta de coses con luz. Vale. Gorrita con luz, relojito con luz. Bueno, sí. Auriculares. ¿Con luz? Auriculares con luz, ostres, clar. Ah, bueno, sí, vale, Los vale. gamers, no? Sí, vale, vale. Tot lo gamer té llum, ara. Sí, és veritat. Parlava més d'añadir-li una linternita, però no, vale. però ja està bé, ja està No, bé. jo tinc Las de l'Ikel i tus zapatillas, oye. Tinc el concepte guanyador, les ulleres. Ulleres amb llum, I em diràs, ulleres? Només diré una paraula, Chimo Bayo. Ulleres amb llum. Han d'existir, no? Hem de dir coses que existeixen. Sí, o que podrien existir, vull dir, està tot bien. O si no, ja està, ens quedem al concepte. A mi el meu cap em feia molta gràcia aquest matí. No, però és que A veure, un casc amb llum. Casc amb llum, una lot. Bueno, no vamos a hablar de los fosforitos y de la cantidad de cosas a oscuras a las que poden portar fosforitos com condons. Què me dices? Condons fosforitos? Sí, clar, és que hi ha jo no he condons vist de tot. condons fosforitos. Sí, jo no n'he fet ús, però hi ha com... A Barcelona hi ha com aquestes tendes que el condom... Tendes només de I preservatius. no és tòxic, això? Segur que sí. Bueno, jo no me'l posaria a la boca, què sé jo. Segur que sí. No, però al pene sí, ¿no? Allá sí. A més, el concepte de... Vale, porque así sé dónde está el sable láser, dius, què passa? Que, vull dir, necessites veure'l per trobar-te'l, o què passa? Hi havia una pel·lícula, no me'n No sé, recordo quina era, m'imagino diferents orificis que sortia la del conya cos aquesta. que es queda una reminiscència allà, Sí. Está como... Aquí han metido algo, Es ¿no? casi como unos aparcadores de aviones por aquí, ¿no? Cariño, tienes caspa. Bueno, escolta. No, això no deu ser bo, no deu ser bo. Volem una altra cosa amb llum, d'aquelles que milloren i encara estan fent una franquícia milionària de gairebé 50 anys, conyo, les espades de luz. Home, sables de De luz. Star Wars, sí. mira tu si és fàcil. Molt cert. Impressionant. Sí. Que, o sigui, sí que hi ha coses, eh? Jo m'he quedat ara amb el preservatiu amb llum, eh? I, bueno, i això em porta també a... a les luces de neón, no? Aquesta cosa que a mi em sembla molt carismàtica a nivell de cine, el que representa molt fastigós a la vida real, però, ostres, com s'ha quedat aquesta iconografia, no? Totalment. Perquè mira que hi ha molts tipus de cartell lluminós, però tu penses en cartell lluminós i et venen, doncs estos clubes, no? Estos clubes. Però tens el neon clàssic i el neon de ciència-ficció, que és aquella cosa com rara de Blade Runner, en plan del... Que fa pampallugues, vols dir, no? Bueno, però que de sobte té una figura d'una senyora amb un còctel o alguna cosa així, que és exactament el mateix que és tipus com de dos frames. cartell. Exacte. Però això existeix, de veritat. Clar, però és el que et dic, que també s'enganxa amb la ciència-ficció al final. Que ja té el puntet aquest... Bueno, que la pròpia realitat busca Clar. aquest enlluernament i aquesta fantasia, però que té no? que semblar moderno encara que tingui 200 anys, saps el que et Sí, vull dir? clar, s'ha tornat retrofuturista Clar, ja. clar, Sí, clar, és veritat. Ara t'he entès el concepte Blade Runner. I, bueno, doncs aquest programa ja, a poc, ha d'anar apagant el llum. És com aquell conte que ja s'ha fos. Ja se fos. Sí, jo sento que se'ns queden coses en el tintero. També, clar, jo també he de pensar en els temes, això, que podem cremar-los així, ràpidament. Volia posar el concepte, se m'ha oblidat abans, però... doncs, bueno, parlàvem del misticisme o del valor de la llum. Clar. I ara, no, que amb un interruptor, que hi ha una escena que a mi em fa molta gràcia d'una pel·lícula de Pixar que es diu Onward o Oswald, o alguna cosa així, no sé si us sona. Sí. Que Onward. Onward, aquesta, que és com un món de fantasia medieval, però teòricament ha continuat evolucionant fins a l'època d'ara, però hi ha centauros, hi ha tota mena de criatures.
Llavors, a la narració del principi parla... Clar, abans la llum era una cosa màgica, algú que era pràcticament superior i era una força que se'ns escapava i que intentàvem aprendre a crear-la i a controlar-la, no? Després ja Edison va fer la bombeta i ara em sembla el més normal del món, que també hi ha una màgia, però jo em quedo molt amb la narració inicial, la posada en qüestió de la pel·lícula, que diu, no, antes dominábamos la magia y no sé qué y tal, pero luego la tecnología fue abriéndose paso, pues desbancando la magia y una escena d'un dels personatges encenent i apagant un interruptor dient ¡qué sencillo es! ¡Qué fácil es! Una il·lusió, no tener que hacer una invocación, no? Llavors, valorem que tenim, que podem estar il·luminats, donem espai a la foscor i al misteri, m'estic posant molt... Posem llum a la foscor. Posem llum a la foscor. Posem-ho, sí. I no sé, companys, si s'està quedant algú en el tintero, ara és el moment per si se'ns ha quedat algú sobre les llums, els interruptors... Jo, si em permets, faré un comentari portant-me el que has dit al principi, en plan, imagina que hi hagués una llum per tot el món, tot el rotllo, només vull fer una reflexió. Imagina't quin seria el gasto. El què? Que si hi hagués una llum per tot el món, allò que la pots desconnectar, imagina't el gasto, imagina't la factura d'Endesa. Però qui paga això? Bueno, igual algú està pagant la factura del sol, també. No em facis pensar en lo petit que som a l'univers, Això ja és com... Bueno, mira, si no ens toca pagar ja em sembla bé ser petit, tu. Clar, no, ja està bé. Que ma mare sempre deia que la luz és un ladrón que tendrá muy sigilosamente en casa. A veure, després et foten unes clavades... Sí, i fixeu-vos que també, que curiós que simplement és el contrast de la llum a la foscor, perquè podem dir apaguem el llum perquè s'acaba el dia, o encendemos las luces porque s'acaba la discoteca. Sí. Perquè també és aquest moment de... La revelació no sempre és agradable, amics. No. No siempre la sabiduría y el conocimiento de causa total y visual no sempre ayuda a aquest moment. Que te pone la cara de merda que portes, que a vegades la foscor també es fa un gran favor. És com un gato siseando. Exactament. I res, companyes i companys, amb això anem acomiadant el programa d'avui. Què, vindreu un altre dia o no? Home, i tant, esteu pràcticament obligats perquè anem a gravar un altre programa ara que estem aquí. Estàs trencant la màgia de la ràdio. Si em tornes a convidar, vinc. I tant. Dani, has estat a gust, Daniel Ramírez. He estat molt a gust, amb dues persones meravelloses i l'Héctor. Però que bona aquesta. Ha insinuat que jo no era meravellós i un dels meravellós era ell. És increïble. Jo he entès que jo era dues persones. Molt bé. Bueno, com que tens dos edats, tu has estat a gust. Jo he estat absolutament còmode i que he estat collonut. Gràcies per posar llum a la foscor. I a vosaltres, doncs res, moltes gràcies per escoltar-nos una vegada més, ja sigui a través de les zones del 107.1 FM des de Ràdio Tordera o a través del YouTube, que aquest programa podeu escoltar-lo sencer, i tota la resta que tenim d'aquesta temporada al canal de YouTube Todo Cabe, on trobareu una llista de la xerrameca, inclús també altres coses, coses que hem gravat al plató, entrevistes surrealistes, també produïdes des d'aquí, des de Ràdio Tordera, així que si us heu quedat amb ganes o l'heu enxampat a la meitat, us convidem a venir, a donar-li el like, a subscriure-se, i deixar, inclús suggerir-nos temes, perquè necessitarem molts temes per la xerrameca, així que estarà bé la vostra col·laboració, i res, fins la setmana que ve, a reveure.